Benvinguts a tots. Encetem des d'Estiu PF, des de l'UPNI d'Estiu PF, una nova iniciativa. El que volem és donar veu a gent que ha passat per aquesta casa fa anys i viure amb ells i que ens expliqui, escoltar-los, conversar i aprendre una mica de trajectòries vitals i professionals exitoses i de tots es pot aprendre. I avui, ja us dic, és la primera vegada que ho fem i tenim amb tots nosaltres el Jaume Tutusaus. Bon dia, bueno, bon dia, bona tarda, en funció de sí, quan bona ens tarda vegi per tu, bon dia per mi. La gent, però per tu, bon dia. El Jaume Tutusaus va estudiar a l'antic grau superior en comerç internacional l'any 98, del 98 al 2002. Per tant, ja fa 20 anys que volta pel món i avui, encara que sigui en remot i en diferit, quan ho veieu, doncs ha tornat al Born, aquí a Esti. El Jaume, doncs això, en aquests 20 anys i després d'haver fet aquest grau el grau superior en comerç internacional, va estar treballant, va fer pràctiques primer, va fer un període de pràctiques a diferents organismes, ICEX, va estar a Nacions Unides, va estar a Comissió Europea, i a partir de llavors va fer un salt al món de la consultoria, a McKinsey, i d'allà doncs, al Citi, al Santander, i ara, no em vull equivocar, si no m'equivoco, és Managing Director i és Head of Data and Analytics for Card en JP Morgan Chase. És així, no? Exacte, exacte. Una intensa carrera professional en aquests 20 anys, des d'acabar els estudis. I la primera cosa que et volia preguntar, Jaume, és una mica, què et queda d'aquell pas per Esti, no? Vull dir, vas fer en el moment de canvi de segle més, un moment molt, molt interessant, en plena bombolla tecnològica, vull dir, després has tingut una llarga carrera, però què et queda, quin record tens d'aquells anys? Bé, bueno, moltes gràcies, Pelayo. La veritat que és un plaer connectar amb la comunitat de l'Esti una altra vegada, després de tant de temps. Jo crec que de coses que em queden d'aquell temps, i de fet, com tu dius, ara ha fet 20 anys, en primer lloc, són relacions personals que encara duren. No? Vaig conèixer amistats, o vaig fer amistats a l'Esti, que encara estem en contacte. Potser és un dels últims dos anys amb el tema de la pandèmia ha sigut més difícil, però amics que teníem tots unes inquietuds molt similars, moltes ganes de veure món, d'entendre una mica què és el que passava més enllà, i de fet doncs, molts d'ells també després van estar visquent fora, i hem estat sempre en contacte, no? Han sigut amistats que encara duren i són molt bones amistats. I per una altra banda, per mi l'Esti també a nivell formatiu, i sobretot jo que m'he dedicat al tema d'anàlisi i dades, gran part del currículum que era entorn a microeconomia, estadística, matemàtiques, després han sigut eines que he fet servir moltes vegades, menys per la part teòrica, però sobretot una mica em van ajudar aquests cursos, aquelles classes, a organitzar-me mentalment, no? Com es resol un problema, com afrontes una hipòtesi, que després és una cosa que en el món dels negocis ara està menys infravaluat, però és molt important, no? Realment ser rigorós en l'anàlisi. Perfecte. Després d'aquestes primeres estades en organismes, a més, molt, molt coneguts, ICEX, evidentment, Nacions Unides i la pròpia Comissió Europea, que és un puntazo fer pràctiques i estades en aquestes entitats, vas passar, crec que van ser 6-7 anys, al món de la consultoria, que això també curteix bastant, no? I sobretot pels que venen pel darrere, aquests que ara estan estudiant aquí, vull dir, el pas per una empresa tan gran i tan coneguda com McKinsey, què et va portar? Bueno, el meu pas al sector privat, com tu deies, jo vaig començar fent pràctiques en organismes internacionals i de vegades, sovint la gent em pregunta una mica com va ser aquest canvi de passar a estar a la Comissió Europea o a les Nacions Unides al sector privat i començar en consultoria. I va ser, com jo, a mi m'interessava molt el tema, però també era un entorn de treball que era molt poc dinàmic, que era més burocràtic i jo realment tenia ganes de més activitat, no? I el que té la consultoria, i jo vaig començar amb una empresa molt petita que després va ser comprada per McKinsey, és una mica que accepta perfils heterodoxos, no? Una mica el que està buscant és generalistes que sàpiguen arribar i començar a resoldre problemes
entendre el client i després entregar resultats. Jo de vegades quan parlo amb gent que està acabant la carrera, moltes vegades els recomano el món de la consultoria, sigui quin sigui l'àmbit, perquè és una manera de veure coses molt diferents o problemes o negocis molt diferents en un període de temps molt curt. I on s'aprèn moltíssim. L'única cosa que també té... quan tu estàs treballant en consultoria, veus un problema, entregues uns resultats, fas una recomanació i després te'n vas al següent, no? I després realment executar, que és on els passa als consultors, executar és molt difícil i sempre executar, la recomanació... Tenen idees però no executen. I per això també després vaig fer una mica el canvi, no? de sortir de consultoria. Abans de passar al món bancari, que és on ara tu estàs treballant, més en l'àmbit ara de les dades, però el sector bancari com a tal, però entenc que el mite, que crec que no és un mite, és una realitat, però el món de consultoria a més és molt intens, no? I és veritat que no acaben d'executar, però que és un bon exprimidor, no? Per gent jove amb ganes de treballar. És una mica és el model, no? Me'n recordo quan estava a McKinsey, la duració, el temps mitjà d'un consultor dins de McKinsey són 2 anys i mig, 3 anys, o sigui, és realment, hi ha passat molta gent, però és un cicle molt ràpid, no? Perquè és un entorn intens, en el qual es treballa molt, moltes hores, molt enfocat al client, que realment no, sé, o sigui, no és que sigui molt sostenible a llarg plaç, depèn una mica que quines coses vulguis fer a nivell personal. Escolta, després d'això, bueno, tot s'ha de dir, no ho hem dit, però va viure a ciutats com Londres i altres, però hi ha un moment a la teva vida que ja havies estat estudiant o fent algun màster, que aterres, evidentment, a Nova York, que és on viu ara el Jaume, des de fa ja uns quants anys. I a més, vull dir, arribes a la ciutat segurament més, no sé si la més oberta, però la més competitiva i la capital del món, com sempre s'ha dit, i on hi ha el mite aquest de Wall Street, que evidentment tu vas treballar o has treballat més a la banca comercial que no pas a la d'inversió, però com és l'aterratge a Nova York, amb aquesta ciutat doncs, tan mítica i on vius ara? Bé, jo de vegades, quan la gent em pregunta d'on soc, jo soc d'un poble petitet, que et sóc de dir, al Baix Llobregat sempre dic que soc de Barcelona, però realment també Nova York és la meva casa. I és la tercera vegada que hi visc. Jo vaig venir primer a estudiar i en aquella vegada va ser quan vaig conèixer el que és ara el meu marit. I nosaltres després vam estar viatjant, vam estar vivint a Londres gairebé 5 anys, però vam decidir que volíem tornar a Nova York perquè realment és on nosaltres estem més còmodes. I sí que és una ciutat que és molt dinàmica, més que altres ciutats, o sigui, havent viscut a Londres, almenys al meu parer no hi ha comparació, perquè és una ciutat on arriba gent de tot el món, però també gent de tots els Estats Units. O sigui, qualsevol persona que, si tu vius al Midwest o al sud d'Estats Units i tens inquietuds i vols fer coses noves, realment on vols anar és a Nova York a provar sort, no? Llavors això es dona una energia a la ciutat que fa que hi hagi moltes oportunitats, però també és una mica, com és tot als Estats Units, hi ha moltíssima oportunitat, però també si les coses no van bé, també és un lloc bastant, bastant dur, no? Llavors, una mica s'ha de navegar aquesta dinàmica perquè no t'acabis gaire cremant. És molt curiós també perquè als Estats Units, evidentment, és el país més poderós del món, està al CIM i tothom té com a referència aquell país, i Nova York és la ciutat paradigmàtica i la més important i la més, no sé si la més atractiva, però evidentment la que té més nom, però en canvi Nova York no és Estats Units, segurament és molt diferent a la resta del país, no? Aquesta és una curiositat que la gent que ens està sí, veient... Sí, totalment, no totalment. És un, o sigui, també als Estats Units, a diferència d'altres països o el que és més normal a Europa, el poder està molt distribuït, no? O sigui, Washington és el poder polític, Nova York és el poder econòmic i després hi ha altres ciutats que també tenen moltíssima influència. Però sí que és veritat que Nova York és molt diferent, no? És a nivell polític, a nivell social, del que és la resta del país i de vegades, sobretot els últims anys que hi ha hagut tanta divisió als Estats Units, de vegades es parla d'això, de les ciutats aquestes com Nova York,
que són ciutats refugi d'immigrants, de mala gent, que realment, pues, òbviament, és una reputació, és una eina que van servir els republicans per activar la seva base. Però sí que té, és veritat que Nova York és diferent dels Estats Units, però també és una ciutat eminentment americana, no? És un lloc individualista, és un lloc dinàmic que només podria estar als Estats Units. Ara parlem d'Estats Units i més en el context en el que ens trobem, però home, ja que estàs a Nova York i treballant en el sector bancari, hi ha dues coses que m'agradaria preguntar-te. Una és, precisament, hi ha una nova mostra, diguem-ne, de la determinació de pujar de tipus. Com s'està vivint això? Perquè, evidentment, té repercussions en l'encariment del preu del diner, mantenir fort el dòlar, això té repercussions dintre i fora d'Estats Units, i això arrossega i condiciona, evidentment, la política d'altres països, com per exemple, o altres àrees monetàries, com per exemple l'eurozona, no? Com veus tu aquesta situació des de Nova York? Home, des de Nova York, des del sector financer, i com vam veure ahir, doncs, van tornar a pujar el tipus d'interès 0,75, que realment fa un any es pensava que pujarien els punts, però realment la velocitat en la qual estan pujant els interessos, jo crec que fa un any poder no s'esperava. Hi havia molta gent que encara pensava que la inflació seria un tema transitori, encara gent creu que ho pensa, però les dades segueixen sent molt altes i és el que la Reserva Federal està intentant adreçar. I de retruc sí que el que tu dius una mica el que està passant amb el dòlar, no? Que està molt fort respecte a la resta de divises en base als tipus d'interès, i això també, doncs, en certa manera, ajuda a atenuar una mica els efectes de la inflació en tot el que són importacions per als Estats Units. Bueno, això us ajuda a vosaltres, perquè a nosaltres ens hem de rematar. Evidentment. Però, home, jo crec que hi ha temes estructurals de l'economia que encara no s'han arribat a veure els impactes que tindrà. Hi ha sectors com el tecnològic, com la inversió de capital de risc, que amb aquest tipus d'interès que estan pujant realment canvien els càlculs i serà molt més difícil per estar totes empreses de tecnologia d'aconseguir finançament. I per una altra banda, per exemple, on sí que ja s'està veient els impactes, tant a nivell local, per exemple aquí a Nova York, com a nivell nacional, és el sector immobiliari. Per sort, aquí moltes de les hipoteques, em sembla que és gairebé 70% de les hipoteques, són un interès fix. Llavors, sí que les famílies no els hi pujaran la quota de la hipoteca, però qui s'hagi de finançar per entrar al mercat financer, qualsevol persona que compri la seva primera casa o que s'hagi de mudar, perquè, per exemple, ha tingut una feina nova, s'han d'anar a viure, jo tinc un company de feina, s'ha de mudar ara de Boston a Dallas, no hi ha, el mercat s'ha refredat completament, el mercat immobiliari, i això es, pues, acabarà tenint molts impactes a aquest sector, el sector de la construcció i tot el que va associat. Llavors s'ha de veure encara una mica quins seran els sectors més afectats, i els bancs estan molt sanejats, però realment tot aquest apalancament que hi havia quan els interessos eren tan baixos, per on acabarà sortint... Entenc que el refredament és... de l'economia és inevitable, evidentment, sobretot aquells sectors o aquelles empreses i sobretot sectors econòmics molt acostumats a un capital durant molts anys molt barat, ara l'impacte al compte d'explotació és molt fort perquè la càrrega financera es dispara. I això, evidentment, sí, ho heu de notar, no? Ho heu de tenir present. S'està començant a notar en alguns sectors, però el que és veritat també que l'economia americana, o sigui, el motor de l'economia americana és el consumidor americà. I en aquest sentit, a l'atur, i també per això és una mica la Reserva Federal ha de continuar pujant els interessos, perquè nosaltres tenim un atur al 3,5, 3,4, ja, o sigui, a nivell de la força laboral, hi ha gent que va abandonar el món laboral durant el Covid, encara no ha pogut tornar per temes de disponibilitat d'escoles de, o, com es diu això, és com nursery pels nens, no? I òbviament, i nosaltres, així ho notem jo, els equips que jo gestiono, hem viscut el que diuen la Great Resignation, la gent se'n va per pujades de sou d'un 10-20%, i mentre aquest món, o sigui, mentre, si el món laboral o el mercat laboral estigui tan calent com està, clar, el consumidor no nota, no? Perquè
contínuament poden seguir canviant de feina, des de nivells professionals fins a aquest doncs, sector de serveis, neteja, etc., on els sous han pujat molt també. Llavors, mentre això duri, encara no s'acabarà de notar directament al consumidor. Escolta, una pregunta per tancar la teva etapa, bueno, de parlar una mica de la teva etapa professional. Dintre del sector bancari, tu estàs ara en el món de les dades, no? I de l'estudi de les dades. Evidentment és un sector que genera molta informació, però aquest és un nou món que ha viscut un boom espectacular. Pots fer 5 cèntims als que ens estan veient una mica de què hi ha al darrere, no? I quin potencial hi ha per les empreses per conèixer i tenir aquesta informació i com tractar-la i les portes que això obre, no? De cara a futur per fer negoci. Sí, sí. Jo, els últims anys, ja m'hi dedicava quan estava en consultoria, em dedicava, o sigui, em sembla una mica al tema d'analítics per banca, perquè és banca minorista, no? O sigui, tot el que són targetes, xarxa d'oficines, banca digital. I ara el que porto és l'equip de dades i analítics de JP Morgan Chase per negoci de targetes. O sigui, són uns 60 milions de clients i entendre una mica quines oportunitats tenim, per poder desenvolupar les relacions amb aquests clients. I és un àmbit que, o sigui, quan jo estava a l'Estim no hi havia assignatures de data science, no hi havia assignatures d'analytics, però sí que havíem fet micro, macro, tot el que calgués, no? Per les empreses, una mica el que està canviant molt és tractar les dades com si fossin un actiu principal per l'empresa, no? I no és només pel sector financer, sinó que és qualsevol sector que treballi, o sigui, qualsevol sector entén de les dades de la mateixa manera que tu entens el teu capital circulant, perquè realment les dades és el que t'ajuda a entendre el teu negoci, entendre els teus clients i entendre quines oportunitats tu pots tenir. Una mica el que fins fa poc les dades eren una mica del domini de tecnologia, no? Tecnologia, ells construeixen les seves aplicacions, entenen les dades, però això no ho toquis perquè és de tecnologia. I una mica el que està passant ara és, no, s'han de treure, la tecnologia s'està comoditzant la tecnologia, perquè amb el tema de la tecnologia de cloud baixa molt els costos i qualsevol pot muntar la seva empresa, el seu software, perquè és molt més barat. Llavors realment el que importa és el que hi ha dins de les bases de dades, no? Quina informació tenim i com l'explotem, bé sigui pel que diem analítics descriptius, no? Per entendre què és el que està passant ràpid i poder prendre decisions ràpides, però també analítics predictius, no? Què és realment el que està passant i acabar prescrivint una mica quines són les decisions que pot prendre l'empresa per optimitzar el seu rendiment. Això, quins sectors estan treballant millor en aquest àmbit? El sector bancari, evidentment, xarxa social, tot l'àlbum digital, aquests tenen moltíssima informació, tots nosaltres, però on veus tu que hi ha un gran potencial i encara no s'està aprofitant? O sigui, jo, i una mica amb la gent amb la que parlo, s'està aplicant a totes les indústries. És més un tema competitiu, no? Dins de la mateixa indústria, perquè bé estiguis en un sector industrial que fa producció, en un sector retail, òbviament les tecnològiques o el sector financer, és una mica qui desenvolupi aquestes capacitats primer, tindrà un avantatge competitiu. I el tema no és un tema de sector, jo crec, i de fet no crec que és un tema de mida de l'empresa, però sinó de les teves capacitats tecnològiques. El problema que tenim a la banca és que molts bancs, i això no és un tema dels Estats Units, però passa a Europa també, els sistemes que tenim són molt antiquats. Llavors, fer aquesta transició, hi ha parts dels meus sistemes que encara són, com, jo és que no ho he vist mai en persona, o sigui, sí que m'han passejat alguna vegada, però són data centers els carrets. Els carrets, que donen moltes, sí. Ja es veu molt poc, però hi ha dades que encara són molt difícils d'accedir. Llavors, una mica qui ho faci primer et dona una avantatge competitiva per poder prendre decisions més ràpides que altres. Però aplicaria també una pime, no? De poder dir, escolti, quins són els meus millors clients, per què estan pujant els preus, per què estan baixant els preus, on tinc oportunitats d'optimitzar, ho pot fer gairebé qualsevol. Però ens queden 5 minutets, perquè a més em consta que tens després compromisos laborals, i no volia acabar aquesta conversa amb tu, i més vivint als Estats Units,
preguntant-te per el que està passant en aquest país, no? Vull dir, un país que és de referència, que és el líder polític, econòmic, militar i diria quasi, almenys des del punt de vista cultural, cultura de masses, sens dubte. Com s'ha arribat a aquesta situació de polarització tan extrema que va en contra una mica del model que els pares fundadors van crear, no? De check and balance? Vull dir, quina radiografia o explicació a aquest fet d'extrema polarització podries fer? Sí, o sigui, jo no soc politòleg, soc analista de dades, però com visquent-ho des d'aquí, i jo fa 5 anys, de fet ara aviat farà d'aquí 4 setmanes, farà 5 anys que em vaig nacionalitzar, o em vaig naturalitzar, i espero poder anar a votar aquest cap de setmana. I també una mica pel fet aquest de ser a la ciutat americana, he estat llegint història dels Estats Units els últims anys, i el tema de la polarització o el tema del populisme és una cosa bastant americana, o sigui, i moviments populistes als Estats Units hi ha hagut sempre, i és un pèndol, no, que va des de moviments molt nativistes, de no voler estrangers, després es torna a obrir i després es torna a tancar, però una mica el que jo veig ara és hi ha aquest qüestionament de les institucions, que segons se'ls pot dir és gairebé antipatriòtic, no? Però és el que estan fent sectors molt de la dreta, de qüestionar la legitimitat de les eleccions o del sistema electoral, fins a un punt que hi ha gent que no vol ni treballar en el món electoral perquè estàs posant la teva família en risc. Perquè bàsicament consideren, per teories conspiranoiques, que pues, estàs posant paperetes falses i tot això. Llavors jo crec que el que sí que hi ha, o sigui, hi ha descontent a nivell econòmic. Parlaves de quan jo estava a l'Esti, o sigui, quan jo estava a l'Esti, i molts dels meus amics són de la classe de xinès, era quan Xina estava entrant a l'OMC, semblava que la globalització anava endavant, i això ha tingut impactes a moltes comunitats a nivell de desindustrialització, globalització, que òbviament doncs això ja descontent. Però també hi ha gent que és gent amb molts diners i afluent que realment estan ficats en aquest sistema. Jo crec que el tema de medis i comunicació, o sigui, parlaves tu de la comunicació de masses, això s'ha perdut, no? La gent ja no es connecta a veure les notícies a les 8 del vespre, a veure la ABC o CBC, a veure què està passant, no? Però CBC és de Canadà, però tenen exactament els mateixos problemes, van només 5 o 10 anys per darrere. Però realment la gent el que escolta són les mateixes, o sigui, estan entrant en les seves dinàmiques, que escolten el que volen creure, entren en teories de la conspiració, posicions super extremes, i clar, si tens aquesta bombolla mediàtica que només alimenta les teves pors, la gent acaba en posicions molt extremes. Jo no crec que tots els republicans siguin extremistes, ni també tota l'esquerra sigui super woke, com diuen, no? Però sí que són dos extrems que estan totalment ficats en les seves dinàmiques, i una mica jo crec que el que passa, o depèn tot de què passa al centre, no? Però sí que sorprèn, almenys des de la distància, quan el Trump va perdre les eleccions, bueno, les imatges del 6 de gener esperpèntiques, inimaginables fa uns anys que això passés als Estats Units, però a mi sí que m'ha sorprès, t'ho he de reconèixer, que un cop has perdut les eleccions s'hagi mantingut allò en el candelero, no?, que diran en castellà, i hagi tingut la influència sobre el Partit Republicà per potenciar candidats de la seva corda, i pràcticament el Trump ha segrestat el Partit Republicà. Vull dir, no han pogut passar pàgina, i això polaritza encara més, perquè sí, evidentment també hi ha una esquerra woke que té uns missatges segurament que ajuden a polaritzar encara més, no? Però és curiós, des de la distància s'estan disparant un tret al peu, com els britànics amb el Brexit. Sí, exactament. Jo crec que una mica, i de fet el que tu dius és exactament una conversació que vaig tenir, de fet, amb el meu marit, que parlàvem, dic, realment espero que algú del Partit Republicà estigui mirant el que està passant a Anglaterra, no? O al Regne Unit amb el Brexit. O sigui, tot alimentat per uns medis de dretes que donen autobombo a tots aquests bulos, no? Jo crec que una mica dependrà, o sigui, el que tu comentes, el dimarts que ve tenim eleccions, haurem de veure com surt, haurem de veure aquests candidats sense experiència política de cap mena, però sota les ales de l'esponsorship de Trump, a veure com els hi va,
Les enquestes apunten a que realment els republicans pot ser relativament bé, i és, jo crec, depenent com vagi el dimarts, és els republicans hauran de dir, mira, d'aquí 2 anys tenim eleccions presidencials, què fem, no? Però bé sigui Trump, bé sigui DeSantis, que és semblant al Trump, no? Sí que el Partit Republicà es pot dir, com tu dius, que és el partit de Donald Trump, no és que sigui influenciat, és el seu partit. Doncs escolta, Jaume, són quasi 2 quarts per tu i tens ara una jornada laboral per endavant, així que no robem més temps. Agrair-te enormement que hagis tingut l'amabilitat d'acceptar la nostra invitació i d'estar aquí i encetar una mica aquesta nova iniciativa amb tu de parlar i reprendre contacte amb alumnis que van trepitjar aquestes aules fa ja molts anys. I un plaer haver tingut aquesta conversa amb tu. Tots els millors desitjos dels que estem en aquesta casa, que ens en recordem molt de tu, i molts ànims i molta sort. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé. I els altres, doncs, emplaçar-vos, si això ho esteu veient abans del 8 de novembre, que sapigueu que el dia després, el 9 de novembre, farem també un especial allò en vivo i en directo, amb un altre alumni, que Yuri Naumov Corbera, que viu a Miami, als Estats Units, que després d'estar a ESTI i fer el grau de negocis va fer un màster de relacions internacionals, i estarem amb ell, jo mano a mano, per comentar què ha passat aquella nit electoral que pot condicionar i molt el futur més immediat dels Estats Units i de retruc, agradi o no, a la resta del món. Així que gràcies a tots i fins la propera.